El Festival Artístic del Barri Antic de Manresa, el FABA, arriba aquest 2019 a la seva tercera edició amb ganes de seguir creixent i ho fa incrementant el nombre de dies, d'espais, així com el pressupost, que puja fins als 30.000 euros. Des de l'Ajuntament donem suport al FABA perquè té aspectes positius claríssims, que són dinamització del centre històric. Aquesta és una qüestió molt important i particularment d'aquest espai de l'Anònima, que és de tots i que a hores d'ara, amb l'espai públic de fora, està definit on hem d'actuar, encara que cal definir com actuem. Dinamització del centre històric, enriquiment de la vida cultural de la ciutat, en l'àmbit que el FABA proposa, que és l'àmbit de la creació i la transformació cultural, per tant és un aspecte important. El certamen, que reivindica convertir l'edifici de l'Anònima en fàbrica de creació, arrencarà el proper 5 de maig i es perllongarà fins al dia 11 i inclourà, a banda de les propostes artístiques, 3 produccions artístiques. El que volem justament és que aquest FABA 2019 serveixi per il·lustrar gràficament què és el que estem pensant de què ha de passar en aquesta Anònima que nosaltres plantegem, no? Llavors això tindrà tres idees o tres blocs. El primer són aquestes activitats de debat que passaran del 6 al 9 de maig, que passaran en aquest espai en el que estem aquí. Té a veure també amb les produccions, totes aquelles creacions que com a FABA ja organitzem aquest any, i amb la llotja de creació, que és un esdeveniment que passarà el dia 11 en el context de totes les activitats artístiques. La pianista Clara Pella serà l'encarregada de donar el tret de sortida al festival als garatges de l'Anònima el diumenge 5 de maig. Presentarà Stomach en format quintet. A partir d'aquí, els dies entre setmana, del 6 al 10 de maig, estaran marcats per l'engegada de la fàbrica de creació per la cultura transformadora. Una setmana de propostes, entre les quals es podran veure 3 que estaran en creació. Una proposta d'instal·lació lumínica i audiovisual, construïda sobre la creació que la banda manresana Toia va fer en l'edició del 2018, un projecte que combina el circ i les arts gràfiques, així com una sarsuela capgirada per artistes de la ciutat. En total, el festival acollirà més de 15 propostes artístiques amb artistes com Michel Club Duo o Ainara Legardón. El gran dia del FABA és el dissabte 11 de maig, amb una jornada artística amb una gran presència de propostes musicals en 3 escenaris al recinte de l'Anònima, a més de propostes socials, gastronòmiques, familiars i d'exhibició artística. Hi haurà unes barres, una cosa que ens fa molta il·lusió aquest any, que l'any passat ja teníem, però una mica, però aquest any, si pot ser, serà 100%, i és que tots els cambrers del FABA, de totes les hores si pot ser, seran cambrers del Barri Antic. Llavors això ens fa molta il·lusió perquè hem tingut molts bars que no els detallaré perquè no em vull deixar cap i hi ha algun pendent de confirmar, però hi haurà molts cambrers del Barri Antic, de bars del Barri Antic, que es combinaran els seus horaris del bar que estan treballant dissabte, que treballen tots, amb hores voluntàries al FABA per estar aquí també presents, i això ens fa moltíssima il·lusió. Llavors, d'altra banda, hi ha la zona infantil, que també la zona infantil és una novetat d'aquest any. L'any passat vam veure que hi havia molt públic familiar i no hem volgut fer actuacions directament pels petits perquè ja ens agrada que sigui conjunt, o sigui que vegin els concerts junts, pares i fills, i ballin tots junts. El que sí que hem fet com un raconet, que no és petit, però és un raconet pels nens, i llavors hi hauran, hem volgut implicar agents del barri, tant amb el tema cambrers com amb el tema infantil, i tenim a la gent del CAE, que fan un joc de construcció que es diu Cable, i està enfocat per nens de totes les edats. D'altra banda tenim a l'Escola de Sant Judeta Soler, que faran un workshop que a diferents hores faran com una mica d'animació i de coreografies perquè els petits puguin seguir-los i jugar amb ells. Els organitzadors estan en negociacions amb l'equip de govern municipal i amb la resta de partits per explicar-los el projecte de convertir l'Anònima en un espai de creació permanent.